presentat per IB3 Ràdio de Ciutat de Palma. Perché Magliari non è molto da essere. E si lasciamo che un crepuscolo insegna il giusto. El crepuscolo encén estels. El crepuscle encén estels, amb Pere Estalri. De dilluns a divendres, a les 11 del vespre, a IB3 Ràdio. De les Illes Balears, Alicia Franco, cap de programes d'IB3, el director i presentador del Crepuscle encén estels, Pere Estalri, i els col·laboradors Tomeu Orell, Maria Moreno, Maria Antic, Biel Vic, Joan Roca, Margarida Ferrer i Manolo Gómez. Ha fet aquest reconeixement que és fruit de la qüestió d'apostar per la qualitat i quasi sempre la qualitat de dues èxit. Gràcies per estar aquí, gràcies a la Crusca per dur d'èxit a IB3. Moltes gràcies. El poeta Agustí Miquel Bolsà, d'aquí nosaltres hem robat el títol del programa, que vam haver de deixar per molt de temps. El seu llibre del canvi diu que si només comunicàssim allò que ens pensam que comunicar, viuríem a l'edat de pedra. Realment, crec que és així, perquè nosaltres ens intentem comunicar i intentem comunicar les vivències i passar-ho bé, i resulta que hem comunicat més, perquè hem arribat fins aquí, ens ha otorgat un premi i els oients ens ho demostren a través dels seus comentaris, com aquests dies un d'ells deia de fer sentir la ràdio com un espai de casa meva. Moltíssimes gràcies als oients, naturalment, moltes gràcies al jurat, gràcies també a les direccions de la cadena pública i de ràdio que ens han deixat fer des de fa una sèrie d'anys, des dels seus inicis, ens han deixat fer una hora de ràdio diària en llibertat. L'equip del programa és molt extens, han volgut aquí 8 persones, a totes elles gràcies també per ser col·laboradors. És un programa coral, en cap moment és un programa de protagonista, de director, sinó que és un programa nosaltres coral. Gràcies també a l'equip tècnic, tenim un luxe, tots els tècnics i l'equip d'IB3 és una meravella, tot l'equip d'informatius, la gent que està a la part musical, la producció, a tots ells moltes gràcies. I els oients naturalment també. Volem acabar amb una frase, amb un pensament que va fer Pompeu Crasso abans de conquerir no sé quina de les coses que conquerien els romans. Deia, la vida no és important, la guerra val la pena. Naturalment, és una frase molt absurda, nosaltres diríem, la vida és important, fer ràdio val la pena. Gràcies.